Doncs bon dia i benvingudes a totes i a tots a aquesta roda de premsa que el que pretenem és donar-vos i anunciar-vos els resultats d'aquestes primeres ajudes llançadora que hem portat a terme en aquest exercici 2019 i així a l'IBAM Cadalcoy, concretament a la Factoria Creativa. Dir-vos que, com bé sabeu, i ja vam anunciar en alguna nota de premsa, han sigut 41 les propostes o projectes que s'han presentat, amb propostes i projectes molt variats i de diferents indrets de tot l'Estat, que la veritat és que ens ha costat prou i hem tingut que deliberar molt per a plegar a la conclusió que hem plegat. Per tant, a mi m'agradaria donar l'enhorabona, encara que no hagin sigut premiats, a la resta de participants que han optat a aquests prèmits, i també dir que des de l'Ajuntament voldríem agrair també a totes les entitats i persones que han participat per a desenvolupar aquesta deliberació que ha resultat finalista. Como sabéis, los objetivos de este concurso eran promover un espacio de investigación alrededor del hecho artístico y generar también, a partir de este hecho artístico, pues un intercambio de experiencias y, en cierta manera, también generar una relación con el visitante, al final, que fuera a contemplar este hecho artístico. Bueno, por otra parte, el principal, peso que tenía este concurso era encontrar proyectos de verdadera innovación creativa. Eso fue realmente el principal objetivo. Evidentemente, también valoramos el jurado la trayectoria, pero en cualquier caso yo sigo diciendo que nos centrábamos básicamente en esa propuesta, en esa capacidad de innovación y esa coherencia también. Por otra parte, tuvo también ese pequeño peso lo que serían esas actividades complementarias, como digo, esa relación con el visitante, con el que quisiera, en cierta manera, experimentar ese ejercicio y esa experiencia artística, pero en cualquier caso y al final, frente a todos los proyectos, realmente yo creo que estos 3 proyectos tienen esa garantía de innovación, tienen esa garantía de calidad y tienen esa garantía de la coherencia en su trayectoria artística. La meva proposta, que es titula Trencar el silenci, bàsicament es planteja com una investigació artística que, per cert, fa un fum d'anys que tracto de tirar endavant i al final és una bona notícia que sigui finalment en Alcoi on acaba aterrant aquest projecte. Gira al voltant de la idea del silenci i com el percebem com a societat o com a persones individuals. I l'investigació, que en aquests moments es troba en una fase més de concepte, més d'idea, en un context com aquí, com l'IBAM Cadalcoy, em permetrà, penso jo, de construir un procés de treball que moltes vegades en el nostre sector és molt complex de fer i és tenir els mitjos, les tecnologies i les infraestructures a la mà al nostre abast. I penso que això és fonamental per a poder dur a terme un projecte artístic que ara per ara està en una part relativament de concepte i de projecció i que en acabat d'aquest procés d'investigació artística es formalitzarà en aquesta casa. En un principi nosaltres teníem com a propòsit de l'any 2020 treure 9 discs, seguint un poc en els registres que ja vam fer fa 2 anys, i la veritat és que vam presentar el projecte com una cosa que tampoc sabíem ben bé com podria evolucionar. La veritat que estem supercontentes i nosaltres vam proposar enregistrar el que és la primera part del disc nou de Júlia anomenat Casa en les instal·lacions que ens donen tota classe de ferramentes, sobretot a l'estudi de gravació on podem investigar sons nous, dur-los enregistrats a la tecnologia i a més podem fer tota una sèrie d'investigació musical en les composicions com en les lletres.
ens donen aquesta possibilitat fantàstica de poder indagar i, a més, també lligar-ho transversalment en tot tipus de tècniques i materials que puguen dur a terme a l'hora de fer físic el projecte, sobretot en la portada i demés. Aleshores, el que volem és fer aquesta primera fase creativa del procés de gravació d'un disc i connectar-ho en les altres àrees a nivell de disseny i demés. Tota aquesta connexió crec que pot ser molt interessant a l'hora de després fer una mena d'activitats o showcases on podem fer microconcerts per a gent que veja els resultats de lo que són les primeres cançons o peces musicals que hem pogut treballar així a les instal·lacions de l'IBAM Cadalcoy, i crec que pot ser interessant dur aquest procés de creació a la gent, inclús fins i tot a l'escena local o todo tipo de público. Mi proyecto se titula Hilando el Tiempo. Básicamente es un proyecto que enlaza mucho con mi investigación pictórica que llevo realizando durante varios años. Se trata de una intervención que quiero realizar en el hall de este edificio, concretamente el Iván Cadalcoy, que consistiría en sustituir las reproducciones que hay de Fernando Laporta en la parte inferior y luego colocar dos obras enfrentadas, conectadas entre ellas a través de los hilos. Es un proyecto que, es de gran envergadura y es un reto para mí porque son obras de gran tamaño. Creo que es la primera vez que voy a realizar estas obras de gran tamaño. Y lo que interesante del proyecto también es que, por ejemplo, que la intervención en este edificio como tal es como la sede de la primera entidad, en este caso Monte de Piedad, que a principios de siglo fue la que dio empuje a la industria de aquí de Alcoy, de esta ciudad. Entonces es un proyecto que enlaza mucho con la tradición industrial y textil, en este caso, de esta ciudad, por una parte. Otra parte que conecta con el patrimonio histórico, como parte de este edificio en el que estamos situados aquí ahora. Es un edificio emblemático en esta ciudad, un edificio donde han ocurrido muchas cosas, han habido muchas intervenciones, muchas reuniones importantes para esta ciudad. Y luego, por otro lado, la tradición pictórica que tiene Alcoy, ¿no? Desde los pintores del siglo pasado hasta los que tenemos hoy en día, que somos muchos los artistas que nos dedicamos al mundo del arte. Bé, bon dia a tots i primer que res felicitar a Mònica, a Estela i a Eduard per ser els primers guanyadors d'aquestes beques llançadora que hem impulsat des de l'Ajuntament d'Alcoi, des de l'àrea de cultura, gràcies també al jurat, a tots els membres, perquè sé que no ha sigut una tasca fàcil. Han sigut 41 projectes els que s'han presentat a les diferents modalitats de les 3 línies de treball que hem volgut impulsar amb les beques llançadora, i a més han sigut projectes no només de tota Espanya, sinó també de l'estranger, el que demostra que en aquesta primera edició de la beca llançadora ja hem sigut capaços de despertar un gran interès i hem sigut capaços d'atraure propostes artístiques de molt alt nivell que han tingut que competir per a obtindre aquest reconeixement que han tingut els 3 artistes que avui ens acompanyen. Estem parlant de 3 beques de creació artística dotades en 10.000 euros cadascuna, com ja sabeu, tant en 3 apartats musical, de creació visual i d'instal·lació, que van a desenvolupar-se així, perquè són beques de residència que comencen ja i que han d'estar finalitzades abans de que finalitzi l'any, al mes de novembre, i volem no només que siga una oportunitat per a recolzar als creadors que han obtès aquest reconeixement, aquesta beca, sinó també aprofitar per a que aquest procés creatiu pugui generar sinergies i vincles amb el conjunt de la ciutat, amb la resta d'artistes també, que puguen conèixer com es desenvolupa aquest procés creatiu, i per tant va ser també
una exposició en viu de com es concep, com es pot concebre una obra, com es desenvolupa, com es du a terme i finalment com es posa a l'abast del públic en general.